huracán, tú, un huracán. ¡Ireu eso! ¡Que caguen de agua! ¡Hostia, ireu, ireu! ¡Ireu, un huracán, tío! ¡Hostia! ¡Han volcat els camions! ¡Un camión volcat! ¡El coche de ahí trencat el cristal! ¡M'ha cagat amunt! ¡Això és un huracà, ireu! ¡Ireu, ese camió ha agarrat un coche! ¡Mare meua! Ireu, quants camions volcats! Això ha sigut un huracà ara mateixa! M'ha cagat damunt, però damunt, eh? M'ha cagat damunt! Va con tu mamá.